En el moment que ens vam plantejar l'Speed Dating, el que preteníem era juntar els estudiants de les diferents escoles. Tenim estudiants de l'escola de l'empresa, la de la salut i la de tecnologia. Llavors, la barreja o la combinació de projectes o propostes entre estudiants de diferents escoles és realment molt, molt potent. I volíem potenciar aquesta part, o volíem intensificar aquesta part. Un altre objectiu que teníem era fer un format diferent. No fer una reunió per explicar que els estudiants han de definir un projecte a final de grau i prou, sinó fer que ells fossin especialment participatius, que els donéssim l'eina o el format perquè ells anessin evolucionant les seves idees i a més estiguessin en contacte amb altres estudiants. Un altre element que ens interessava treballar era la manera en com juntàvem la part acadèmica de Tecnocampus, els estudiants, amb la part d'empreses, la part d'emprenedoria d'empreses. I a partir d'aquí se'ns va ocórrer també amb els responsables dels PPGs de cada una de les escoles de fer una combinació, que les empreses fossin presents a l'Speed Dating. La dinàmica de l'Speed Dating és la següent. Nosaltres havíem preparat una filera llarga de taules on hi havia cadires a banda i banda. Aleatòriament es van sentant els estudiants, els professors que havien vingut a participar a l'Speed Dating i les empreses de les Torres Tecnocampus que també s'havien apuntat a aquesta activitat. Llavors, la combinació permetia que durant un minut tu has d'explicar amb la persona que tens sentada al teu davant la teva idea de projecte. Si no tens una idea de projecte, doncs temes que t'agraden, propostes que et pots estar plantejant, d'acord? Quan has acabat de fer la teva explicació durant un minut, la persona que està al teu davant durant un minut t'explica, en el seu cas, el seu tema, la seva prioritat per acabar definint el projecte final de grau. Un cop acaba el minut i minut recíproc, sonava una música i tots els participants s'aixecaven, es movien un lloc a la dreta i quedaven sentats amb un altre interlocutor, que pot ser un altre estudiant d'una altra escola o de la mateixa, poden ser professors o podien ser professionals. Quan arribaven els estudiants a la sala amb el fer l'Speed Dating, rebien unes targetes de visita, on hi havia espai per apuntar el seu nom, el seu mail de contacte, els temes d'interès, de manera que si a un dels interlocutors t'interessava que recordés el teu nom o la teva referència, li podies deixar aquesta targeta. A més d'aquest canvi d'informació que hi havia entre els participants, quan acabaves també tenien un paper que havien preparat i que petjaven en uns plafons on deies amb què sóc bo i què necessito. Què va passar al final quan havies fet les teves rondes d'interlocucions, per tant, havies anat evolucionant el teu discurs i havies anat recollint les idees o les propostes dels teus interlocutors, havies penjat en els plafons amb què sóc bo i què necessito, es va generar una estona informal en què la gent estava mirant les intervencions en aquests plafons, que parlaven, s'acabaven d'intercanviar les targetes de visita, de manera que sortien interrelacions molt interessants, infermeres parlant amb tecnòlegs, gent que deia que gràcies a la dinàmica havia evolucionat molt la seva idea fins a un altre punt d'interès, llavors ho podia comentar amb els professors. Va ser aquest l'esperit o el que preteníem també en l'Speed Dating, no? Que ells mateixos, els uns pels altres, poguessin anar parlant o quedar en contacte. Valoració general de l'Speed Dating. La bona notícia és que el tornem a fer l'any que ve, llavors això és positiu en el sentit que tothom està content. La gent que va venir està satisfet d'haver-hi participat, l'objectiu va estar complert, va fer que la gent pensés en el treball final de grau i esperem que sigui una dinàmica en què ja es compti curs rere curs, no? Ja sigui, formi part del trajecte per decidir el teu treball final de grau.